Alba Pérez Subirana es va proclamar divendres com la nova alcaldessa de Navarcles, la segona dona en ocupar aquest càrrec al municipi bagenc. En el ple extraordinari que es va celebrar el 10 de juny, es va oficialitzar el relleu del fins ara alcalde Josep Maria Feliu, qui va deixar el càrrec a finals de maig per motius de salut. Alguns dels regidors presents van tenir un record per Feliu. També la nova alcaldessa, Alba Pérez, en el seu discurs després de prendre possessió al càrrec. Però és un pas que no he fet sola. Josep Maria, gràcies per la feina feta i per creure en el meu relleu. Companyes i companys de govern, gràcies per fer-me confiança i donar-me la força necessària per assumir aquest repte. Perquè, tot i que sé que no serà fàcil, gràcies a vosaltres em sento valenta i acompanyada per assumir-lo. Companyes i companys de l'oposició, espero que trobeu en mi una persona de consens i que puguem treballar conjuntament pel municipi que tant estimem. Companyes i companys d'Ara Navarcles i d'Esquerra Republicana, gràcies per tantes hores, per tanta feina i per tantes lluites compartides. Família, amigues, amics, els que hi heu estat sempre i els que per desgràcia ja no hi són i avui més que mai m'agradaria veure ocupant una d'aquestes cadires. M'haureu de perdonar, però no tinc paraules per agrair tota la força que em doneu, per creure en mi sempre, per ser el meu pal de paller. De tot cor, gràcies. Sé que queda un any. Es podria dir que un any és poc temps, però vull pensar que és temps suficient per fer molta feina. I això és el que he vingut a fer, a treballar per Navarcles. Avui, davant de totes les persones presents en aquesta sala de plens i de totes les persones de Navarcles, entomo aquest repte i poso al servei del poble tot el que us puc oferir de mi. Escolta, entrega i treball. Moltes gràcies. A banda de la candidata guanyadora per Ara Navarcles, el Partit Socialista va presentar a Sònia Hernández i Junts per Catalunya a Joan Zapata. Tant Hernández com Zapata van obtenir 3 vots cadascun, d'un total de 13. Així doncs, Alba Pérez va obtenir 7 vots que li van permetre accedir a l'alcaldia. Tot i que només fa un any que Pérez va entrar a l'Ajuntament de Navarcles, compta amb una llarga vinculació política amb Esquerra Republicana. Va ser la fundadora de la branca juvenil del partit, la JERC, al municipi bagenc i ha ocupat diferents càrrecs vinculats al partit. No va ser fins al juny de 2021 que va entrar a l'Ajuntament navarclí per substituir Toni Muñoz, que va renunciar al càrrec. Ara, a falta d'un any per les properes eleccions municipals, Alba Pérez pren el relleu de Josep Maria Feliu a l'alcaldia de Navarcles. La sortida de Feliu del consistori suposa l'entrada d'un nou regidor del grup municipal Ara Navarcles, Josep Rodelles, que va prendre possessió també divendres com a encarregat de portar les àrees de mobilitat, polítiques digitals i bon govern, serveis econòmics, festes i comunicació, les dues últimes compartides amb altres regidories.